quan passes uns dies a la muntanya, és important portar una tenda. Jo em porto una aquí darrere, fantàstica, molt petita. Campament muntat, ja us ho he dit, un paquetet així, una tenda gegant, una tenda de dues places que pesa un quilo, fet amb un material hiperlleuger, es diu Pertex, ideal per fer trekking, ideal per fer cicloturisme, una tenda amb varilles de duralumini, molt bona columna d'aigua, bé, no costa res dur-la i la veritat és que ens soluciona unes nits la mar de confortables.